l'escola d'educar pel demà ha d'assegurar que els nois i noies tenen les competències que els hi caldran per incorporar-se a la seva vida professional, a la seva vida personal, que serà dintre d'uns quants anys. Aquí, des de petits, els acostumem a parlar en públic i fem moltes activitats que els demana això, l'expressió oral. De fet, des de fa molts anys, sempre. Trobo que he adquirit un pensament més crític, trobo que m'ha ajudat molt a desenvolupar-me públicament. Jo crec que hem adquirit fluïdesa, hem adquirit rapidesa mental. Sempre ens hem d'espavilar, treballem, o sigui, et donen la matèria, però a la vegada et diuen també farem un projecte per aclarir aquella matèria, no? I et diuen, vale, aquestes són les pautes, i ara aneu fent. Es tractaria de fer que presentar als alumnes reptes, reptes del món real, que ells s'hagin de resoldre, vale, aplicant pensament divergent. A partir d'aquests projectes, començar a ensenyar-te coses que després millorin aquestes habilitats, tant científiques, tecnològiques, literàries, comunicatives, de tot. Des de cada activitat que es fa, nosaltres el que volem no és aconseguir no només un resultat, sinó la manera d'aconseguir aquests resultats. La idea és d'oferir als nens diversitat d'activitats, diversitat de materials, de tal manera que ells puguin focalitzar els seus interessos d'aprenentatge i desenvolupar totes les seves capacitats. El projecte d'emprenedoria és un projecte interdisciplinar que ja fa anys que la nostra escola Virolai l'està portant a terme. Consisteix en la creació, desenvolupament i portada a terme d'un projecte empresarial. Què més enllà d'aprendre que és ser emprenedor i conèixer el món laboral, és una manera que et fa créixer tu mateix. O sigui, anar més enllà, vull dir, si m'agraden els mitjons grocs, me'ls poso tot i que la gent no li agradin, doncs no és només crear una empresa, és com una manera de viure. Si tu t'equivoques, si tu no tens por al fracàs, si el fracàs és una cosa que pot ser positiva, que et fa reinventar-te, doncs evidentment seràs molt més creatiu. Una obertura de ment que entenem que ve, doncs, estan molt atents a tot el que passa al nostre voltant. És una manera que té l'escola d'ensenyar-te valors indirectament. Nosaltres creiem que aprendre vivencialment vol dir des de l'experiència i aprendre en primera persona, practicant amb un aprenentatge actiu. El benefici és molt clar, els nens estan molt més motivats, s'impliquen, hi ha molta més proactivitat i acaben assolint molta més capacitat d'observació, d'anàlisi i de reflexió. Nosaltres, educant la satisfactorietat, és treballar en cada alumne el valor de l'esforç. Per nosaltres és la clau del procés d'aprenentatge i del creixement personal de cada alumne. El que m'agrada és que sempre m'he sentit escoltada, jo crec que tots. És a dir, que quan tenies un problema, que tots n'hem tingut, jo crec, durant l'escola, sempre podies anar al professor, li comentaves o als teus companys i sempre trobaves una solució.